Bon dia, som en Nuc Campos i Antoni Conesa, som estudiants del cicle mitjà de construcció de l'Institut Castellet, de Sant Vicenç de Castellet, a la comarca del Bages, i nosaltres us presentarem el nostre projecte de l'Olimpiada d'Enginyeria en l'Edificació, construint amb enginy, anomenat Projecte d'una casa sostenible a Sant Vicenç de Castellet. La nostra presentació consta dels següents apartats. Ubicació i clima, objectius d'una casa sostenible, proposta de construcció sostenible, propostes per millorar la sostenibilitat de la casa i propostes d'instal·lacions. Sant Vicenç de Castellet es troba a la vall del Llobregat al sud de la comarca del Bages. Com altres de les comarques de l'interior, a l'hivern hi pot haver temperatures sota zero i a l'estiu de fins a més de 36 graus. Per tant, la casa haurà d'estar adaptada a una temperatura tèrmica alta. Els objectius que vam proposar-nos al començar el projecte per una casa sostenible van ser que, dins del possible, la casa fos construïda amb materials sostenibles i de proximitat, i adaptar el disseny de la casa per aprofitar al màxim les condicions del seu entorn per estalviar consum energètic. Proposta de construcció sostenible. En aquest apartat veurem quins materials hem triat per construir la casa. Començarem parlant de la pedra. La pedra natural és un material molt durador amb un cost de manteniment molt baix o quasi nul. En el nostre cas, utilitzarem la pedra local de Sant Vicenç. Utilitzarem per fer una base dels murs de la planta de la casa, que s'aixecarà més o menys 1 metre. Aquesta base servirà per poder-hi assentar les parets de tuba, que formaran les parets mestres de la casa. El tubot és un bloc en forma de maó fet amb una barreja de terra, sorra, aigua i fibres vegetals que un cop sec es pot utilitzar sense cap procés de cocció. Per tant, és un dels materials constructius més ecològics que hi ha, perquè tots els seus components són naturals, de proximitat i no requereixen cap processat. En el nostre cas, farem les parets mestres disposant els tubots de través. Així millorem de gran manera la capacitat d'aïllament tèrmic que ja de forma natural tal material emprat. La resta de parets estaran fetes amb aparells de llarg. La coberta, el forjat, les finestres i les portes de la casa, entre altres elements, seran fets amb fusta. Hem triat la fusta de pi perquè actualment és l'espècie d'arbre més extensa a la comarca. Explotant els boscos de pi obtenem un material sostenible i local. Les finestres és important que siguin molt aïllants, perquè són un dels punts més conflictius per la climatització i estalvi d'energia. Per això, en el nostre cas, hem decidit que siguin finestres amb vidres dobles amb cambra d'aire. Per fer el revestiment exterior de la casa, utilitzarem làmines de suro especials per façanes. El suro és un material natural extret de l'alzina surera, que té unes propietats idònies per utilitzar-lo com a aïllament tèrmic i acústic. Com els altres materials que hem comentat, també és un producte reciclable, sostenible i de proximitat. Per fer el revestiment interior, aplicarem morter d'argila natural. L'argila és un material completament natural i també el podem obtenir fàcilment del nostre territori, perquè és molt abundant. L'utilització de revestiment d'argila natural té una gran quantitat de beneficis. Funciona com a aïllament acústic i tèrmic. Ajuda a regular les humitats de la casa. Té una inèrcia tèrmica alta, cosa que ajuda a regular la temperatura de la casa. És ignífuga, és fàcil de reparar i no conté cap químic afegit. Propostes per millorar la sostenibilitat de la casa. En primer lloc, explicarem les propostes que hem pensat per millorar la climatització de la casa de manera natural. El primer que vam fer és orientar la casa cap al sud, de manera que la façana rebés el màxim de llum i radiació solar durant l'hivern. Però com que estem en una zona en què a l'estiu fa molta calor, també vam trobar necessari aplicar algun sistema natural per protegir la casa en les hores de més calor almenys, i estalviar així en aire condicionat. Per això vam decidir ubicar un arbre de fulla caducifòlia que fes ombra a la façana de ponent de la casa. A la façana de llevant vam decidir col·locar una cobertura vegetal en forma de jardí, per la mateixa raó que hem explicat. O sigui, poder protegir de la radiació solar i del sobreescalfament la façana. En aquest cas, el jardí vertical estaria compost per una estructura de fusta fixada a la façana, on s'hi agafaria una planta enfiladissa, també de fulla caducifòlia, per protegir-la. La implantació de cobertures vegetals per protegir del sol suposen una gran diferència tèrmica per l'escalfament de la casa, i es fa amb plantes caducifòlies perquè així, durant l'hivern, deixaran passar la llum i l'escalfor del sol per ajudar a escalfar la casa de manera natural. Tenint l'ambició d'escalfar la casa, hem proposat diferents sistemes per estalviar energia de cara a l'hivern. Fent un eixamplament de les finestres i una correcta orientació de la façana, hem decidit ubicar un mur acumulador tèrmic en dues de les habitacions del primer pis de la casa. Aquest sistema consta d'un mur fet amb un material amb una inèrcia tèrmica alta per aprofitar la radiació del sol i convertir-la en escalfor al llarg del dia. En el nostre cas, els murs estaran fets amb pedra natural de la zona i seran ubicats just a davant del vidre de les finestres a l'interior dels dormitoris. D'altra banda, hem aplicat el mateix sistema a les escales de la casa, obrint dues finestres perquè hi puguin
penetrar el sol durant els mesos més freds. Per evitar que a l'estiu no entri el sol directament per les finestres de la façana sud, hem col·locat voladissos sobre les finestres. Fent un estudi solar molt senzill, amb l'ajuda de l'SketchUp, hem pogut calcular la llargada que necessita el voladís per tapar el sol a l'estiu i deixar-lo passar a l'hivern. La coberta hem optat per fer-la ajardinada, perquè actua com a aïllant natural gràcies a l'absorció tèrmica que fa la vegetació i la terra, permetent així una reducció del consum energètic. A més, també actua com a aïllant acústic, purifica l'aire de l'entorn i ajuda a impermeabilitzar la coberta de la casa. Una altra de les propostes que hem fet és la implementació d'un hivernacle adossat a la façana sud de la casa. Aquest sistema permet, entre altres coses, climatitzar la casa de manera natural, evitant el consum energètic de calefacció a l'hivern i evitant l'aire condicionat a l'estiu. A la part superior de l'hivernacle hi anirà un entramat de fusta fixat a la base per subjectar una planta enfiladissa de fulla caduca. Així evitarà l'entrada del sol a l'estiu i refrescarà l'ambient gràcies al refredament evaporatiu que produeixen les plantes. De cara a l'hivern, la cobertura vegetal deixarà passar els raigs del sol, produint un efecte hivernacle que escalfarà l'aire del seu interior. Obrint l'hivernacle a les estances de la planta baixa de la casa, crearem un corrent que permetrà que l'escalfor de l'hivernacle circula per l'interior de la casa, escalfant-la de manera natural. De cara a l'estiu, però, quan la cobertura vegetal protegeixi de la radiació solar, perquè no es sobreescalfi, obrirem l'hivernacle a l'exterior i a l'interior de la casa per crear una circulació d'aire fresc gràcies al refredament evaporatiu que causaran la vegetació de dins de l'hivernacle. D'aquesta manera, podem refrescar la casa de forma natural a l'estiu i escalfar-la a l'hivern. A continuació, veurem breument algunes de les propostes d'instal·lacions que hem pensat aplicar per a l'estalvi d'energia i aigua. Hem optat per fer una instal·lació de panells solars fotovoltaics per produir electricitat per tota la casa, incloent la bateria del cotxe i una instal·lació de panells solars tèrmics per escalfar l'aigua. A més, tenint en compte la crisi climàtica en què ens trobem i haurem d'afrontar, hauríem d'aplicar sistemes de reciclatge i aprofitament d'aigua. En conclusió, hem pogut plantejar algunes mesures per poder fer de la casa inicial una casa sostenible. Ens hem centrat principalment en l'estalvi energètic a partir de l'orientació de la casa i sistemes naturals de climatització, però també en reduir l'empremta ecològica utilitzant materials naturals i tècniques també naturals. Haver pogut participar en aquest projecte ens ha permès endinsar-nos en el món de la construcció sostenible i la bioconstrucció, aprendre a treballar en equip i investigar de manera autònoma. Gràcies a aquesta iniciativa ens hem pogut conscienciar de la importància que té començar a aplicar materials i tècniques naturals perquè el sector de la construcció s'encamini en un futur cap a la sostenibilitat. Per últim, volem agrair al nostre professorat pel seu suport i als organitzadors d'aquest concurs per poder participar en aquesta iniciativa.